I com dèiem, un dels temes centrals avui és aquesta marató de TV3 que es celebra aquest cap de setmana i que està dedicada a les malalties cardiovasculars. Es calcula que un 15% de les hospitalitzacions dels municipis com el nostre, els majors de 10.000 habitants de l'àrea de Barcelona, com Badalona, són a causa justament d'aquest tipus de patologies cardiovasculars. De fet, és la primera causa de mort en el món desenvolupat. I per això avui volem parlar d'aquestes malalties cardiovasculars. He convidat el doctor Cosme García, que és cap de la unitat coronària del Servei de Cardiologia de l'Hospital Germà Estés i Pujol. Molt bona tarda. Bona tarda. I també ens acompanya un badaloní, el Jordi Vives. Ell ja va participar el 2014 a la Marató explicant el seu cas perquè ell pateix una malaltia, una cardiopatia congènita. Sí. És així, Jordi? Què tal? Com estàs? Bé, molt bé. Sí? Bé, doctor, no és la primera marató que es dedica al cor, però com és la primera causa de mort en el món, diguem, desenvolupat, vol dir que calen molts recursos perquè continua morint molta gent a causa de malalties cardiovasculars. Efectivament, sí que encara, malgrat tots els avenços que han hagut els últims anys, no, sí que realment les cardiopaties encara continuen als països desenvolupats ser la primera causa de mortalitat. No? I tenint en compte que per sort ha baixat molt la mortalitat en fase aguda d'aquestes malalties, sí que la prevalença d'aquesta enfermedad, d'aquesta malaltia, doncs és molt gran i cada vegada hi ha més persones que pateixen del cor. No? En fase estable, gràcies a aquesta baixada. Jo tinc aquí la dada de 18 milions de persones van morir el 2019 per malalties cardiovasculars. Com vostè deia, que cada cop hi ha més persones que moren per aquesta causa, a què es pot atribuir això? A uns mals hàbits o que potser també cada cop són més grans, no? Cada cop arribem més als 100 anys, no? I per tant és més probable que puguem morir d'una malaltia d'aquest tipus. Això mateix, aquestes malalties van molt lligades, a part dels factors de risc cardiovasculars, que potser parlarem després, van molt lligades a l'edat. L'edat de la població es va envellint progressivament i això fa que també juntament amb que altres malalties han baixat la seva prevalença o la seva incidència, fa que tothom tingui més oportunitat amb l'edat avançada doncs, de tenir aquest tipus de malalties, no? Tenir una cardiopatia. Jordi, quin és el teu cas? Bé, jo vaig néixer amb una cardiopatia congènita, una comunicació interventricular. Ara ella em preguntava el nom específic i és un nom impronunciable que ja m'he resignat a buscar-lo, ara després el buscarem i ja ho comentarem. Bé, el tema era això, una comunicació interventricular, vaig néixer amb un sol ventricle, llavors quan tenia 2 mesos em van operar del cor, van fer una operació al doctor Murtra l'any 91 i al cap de 12 anys em van posar una vàlvula mecànica, l'aorta, i després, al cap d'uns anys més, he desenvolupat una sèrie de taquicàrdies i d'arrítmies, tant ventriculars com auriculars, que és una mica el que ens està ocupant ara. Mm. Clar, de fet, el cas del Jordi és diferent a l'habitual, entenc, perquè és una malaltia de naixement, no, Jordi, en el teu cas? Sí, exacte, és una malformació del fetus i llavors el cor es malforma i això, llavors jo vaig néixer amb aquesta malformació i es va tractar des d'un principi. Llavors jo sóc pacient de l'Hospital de la Vall d'Hebron. Uh-huh. En aquell moment la unitat va néixer pràcticament, és a dir, jo quan a mi em va operar un cirurgià que només havia operat casos adults i bé, els hi va comentar als meus pares, al final doncs arriscar-se per arriscar-se i van considerar una nova tècnica i llavors doncs me la van aplicar i llavors podríem dir que la unitat va començar a créixer a partir del meu cas i alguns altres més. Llavors és una unitat que s'ha anat fent gran al llarg d'aquests 30-31 anys. Clar, jo no sé si hi ha moltes de les cardiopaties que tinguin una qüestió genètica, és a dir, que de naixement el cor ja estigui tocat. No deu ser la causa més habitual ni molt menys i tampoc suposo que és molt difícil de saber. Sí, realment no és la causa més freqüent de cardiopaties, però sí que és cert que és un dels camps de la cardiologia on més ha avançat els últims anys i ara es diuen que hi ha més adults amb cardiopaties congènites que nens, gràcies a que la mortalitat en fase aguda ha baixat moltíssim, els pacients ja superen, hi ha unitats de cardiopaties congènites de l'adult, o sigui que arriben, com a nostres companys, a edat avançada, a edat adulta, i ara el que estem veient són algunes de les complicacions de les cirurgies que es va fer fa uns quants anys, que això doncs, fins fa poc no existia, no? Perquè per desgràcia, hi havia un altre, el pronòstic era molt pitjor que actualment, no? I aquest és un dels camps de la cardiologia on més avançat i més pacients trobem ara en fase més estable i que arriben a edat adulta, per sort, que abans no succeïa així.
De fet, ara fa poc veiem unes imatges que, si voleu, companys, les podeu tornar a posar, que formen part de la campanya promocional de TV3 sobre aquesta marató, on es veuen casos, que són actors i actrius, per tant, són ficcionats, de persones que comencen a trobar-se malament en un moment determinat i que pateixen, doncs, entenc, un tipus de problema cardiovascular i, en el pitjor dels casos, pot acabar amb una mort sobtada. Imagino. Estaria bé que expliquessin, ja que per això suposo que és part de la importància d'aquesta marató, que expliquessin una mica quins són aquests símptomes que la gent hauria d'espantar-se si es comença a percebre, com és el cas de l'actriu de Badalona, Marta Marco, que en aquest cas, doncs, ella té com un dolor al pit, unes suors... Quins són aquests símptomes? Sí, en principi la causa, doncs, més freqüent d'una descompressió aguda, doncs, és una síndrome coneguda, no un infart agut de miocardi. I aquest, doncs, el símptoma més principal és el dolor toràcic. Dolor toràcic, centre toràcic opressiu, que pot irradiar-se, doncs, a algun dels braços, o en ocasions als dos braços, o al coll, no? I que en ocasions va també amb molt mal estat general, no? Sudoració, pot tenir acompanyant, i malgrat que alguns pacients, gent d'edat avançada o pacients diabètics, potser no tenen molt de dolor toràcic, hem de pensar sempre que el símptoma principal i que això que ens ha d'alarmar és sempre el dolor al centre del pit, no? Per tant, si tenim dolor al pit, el millor que podem fer és anar a urgències per descartar que es tracti d'un infart. Si és un dolor al pit i estàs a casa i et trobes malament, el millor que podem fer és això, trucar al 112, que és el servei d'emergències, i que allà, doncs, amb algunes preguntes podem discriminar aquells pacients que, bueno, doncs, la situació pot ser més o menys greu i que requereixen una atenció urgent, i a partir d'aquí, doncs, deriva, no?, el servei d'urgències o acut al 100 directament a l'ambulància a casa seva o el que sigui. Perquè, de fet, una de les qüestions que millora molt, més enllà de tècniques, doncs, per tractar els casos com el del Jordi, és la velocitat en què s'actua en aquests casos. Tinc entès, no? És a dir, a Can Ruti hi ha un codi ictus, hi ha un codi infart, em sembla, que el que fan és justament activar uns protocols molt ràpids perquè quan la persona comença a tenir els primers símptomes se la pugui atendre de la manera més ràpida possible, perquè el temps en aquest cas és molt important, no? Si s'atén algú molt tard, doncs les conseqüències poden ser fatals. Això mateix, nosaltres a cardiologia diem sempre que el temps és múscul, no? Un infart es produeix perquè una artèria coronària es tapa, s'ocloeix una placa de colesterol, i per exemple, llavors, el que cal és actuar ràpidament per intentar destapar aquesta artèria el més ràpidament possible. I a Catalunya, des de l'any 2009, funciona el que diem el codi infart, que és tota una xarxa que intenta fer, doncs, més ràpid i més eficient el tractament que fem sobre els infarts, un tipus d'infart amb el qual, doncs, traslladem l'ambulància acut ràpidament a casa teva o es munta tot un circuit perquè el pacient pugui fer-se una tècnica, un cateterisme cardíac, per intentar desobstruir aquesta artèria coronària que està tapada i que està closa. I això ha de ser el més ràpidament possible, perquè la cicatriu que quedi sigui el menor possible, la més petita possible, i la funció del cor, que és el que en definitiva més importa posteriorment, doncs sigui normal, o la cicatriu sigui el més petit possible en aquest cas. Perquè, Jordi, en el teu cas, com ha canviat la teva vida? Perquè suposo que has de fer voluntat... No, aviam. Sí, és a dir, jo sempre he conviscut amb la malaltia, per tant, jo sempre he conviscut amb no poder fer esforços, esports de competició, etcètera, etcètera. Sí que és veritat que als 12 anys, quan em posen la vàlvula mecànica, sembla que hi hagi una millora, coincideix també, doncs, amb tota l'etapa de creixement. No s'havien tampoc manifestat símptomes derivats d'aquestes operacions, com molt bé deia el doctor, i llavors sí que vaig viure una etapa, podríem dir, dels 12 als 16, de pràcticament, vull dir, de pràctica normalitat, feia esport, podia fer esport de competició, etcètera, etcètera, fins que llavors ja es torna a manifestar en forma d'arrítmies, doncs això, coincidint amb èpoques de més estrès, cap al 2013, per tant, jo hauria de tenir uns 25 anys, i en allà ja començàvem amb les ablacions, i amb els cateterismes per intentar treure aquestes taquicàrdies que provenien precisament del ventricle esquerre. Llavors, aquestes taquicàrdies sí que són unes taquicàrdies que poden arribar a ser fatals, i és quan em posen el desfibrilador, i a partir de tenir el desfibrilador, sí que és veritat que guanyes amb tranquil·litat, és una peça que primer... Desfibrilador que portes incorporat. Sí, sí, evidentment. Quan el cor falla, tens un mecanisme que et dona una... Sí, és a dir, quan se m'accelera molt el cor, el desfibrilador actua i el que fa és primer fer el que n'hi diuen unes ATPs, que són bueno, t'accelera el cor encara més fins que te'l torna en el ritme normal. I en el cas de que, em sembla que jo tinc 8 ATPs, i quan no actua a la vuitena teràpia, llavors ja fa el xispasso. I el xispasso és bé com una desfibrilació, i és el que es veu a les pel·lícules del 3, 2, 1, pum, doncs des de dintre. I això t'ha passat? Això m'ha passat 4 vegades. 4 vegades? Sí, em va passar una nit,
que jo plegava de la feina. Jo abans era director d'un teatre a Barcelona, del Tívoli, i molt d'estrès, etcètera, etcètera, menjar poc, malament, dormir poc, dormir malament, i em vaig, bueno, el que deia, no? Em vaig començar a notar palpitacions, mal al pit, i fins que va començar... I a mi no m'havia saltat mai el desfibrilador, llavors l'ambient era... Bueno, estava sortint al públic, etcètera, etcètera, i em vaig notar com que algú m'empenyava o em fotia un cop molt fort, i fins que vaig ser conscient que no, que és que m'havia saltat el desfibrilador. I després em va tornar a saltar, bueno, un vespre a la Rambla, amb els col·legues aquí a l'Esplash, bueno, pues, també em va saltar, i aquí sí que no em va parar, i llavors va fer-me tres descàrregues seguides. I això sí que va ser bastant heavy. Clar. Llavors aquí sí que va venir l'ambulància, i res, vam anar cap al Vall d'Hebron, i en allà doncs, ja ho vam controlar. I les hem intentat treure, hem fet, en el Vall d'Hebron vam fer 8 cateterismes, que, bueno, 8 ablacions, que van ajudar molt a anar suavitzant tot el teixit del cor, perquè al final doncs és això, no? És com anar-lo allisant, i al final ja ho vam culminar en el clínic amb el doctor Brugada i el doctor Roca, que ja ho van acabar de treure. Déu-n'hi-do, el Jordi parla de l'estrès, doctor. Quan parlem d'hàbits per intentar prevenir aquest tipus de situacions, l'estrès és un, no? Els mals hàbits, la mala alimentació, tot això que deia el Jordi, ho podem aplicar nosaltres. Sí, realment influeix segur l'estrès, sobretot perquè l'estrès interacciona amb altres, no? Ell ha dit, menjava malament, no pots fer dieta, no pots fer exercici, portes una vida sedentària sovint, i l'estrès, en ocasions la gent pues, també fuma, no? Que és algun dels factors de risc més importants amb les cardiopaties, no? La cardiopatia isquèmica, en aquest cas, els infarts. Llavors, implica doncs, el que hem de fer, la importància de prevenció, no? De controlar aquests factors de risc, que és pues, el tabac, la hipertensió arterial, la diabetes, el colesterol, i evidentment, l'estrès a ningú li convé, no? Però l'estrès comporta també associat això, que no fem esport, que no fem dieta adequada, que potser tenim sobrepès, i això sempre és important i cal cuidar-lo. Doncs, doctor Cosme García, cap de la unitat coronària del Servei de Cardiologia de l'Hospital Germà Esteves i Pujol i Jordi Vives, moltes gràcies per venir fins aquí. Abans ha sortit d'aquí, si voleu tornar a posar companys al Cairon amb l'adreça on podeu fer ja els donatius, perquè abans havia de trucar per telèfon a la Marató, ara ja pots fer-ho de moltes maneres diferents, des de casa, des d'internet, ho estiguis veient o no estiguis veient, teniu l'oportunitat de poder participar, perquè, com veieu, doncs és una causa de mort important i, per tant, cal avançar en molts camps. Doctor i Jordi, moltes gràcies per venir fins aquí. Gràcies.